L'espectacle de percussió i dansa Can Bullón es podrà veure aquí, a la Sala Bars, de l'11 al 13 de març. Hi haurà 4 funcions úniques i després els cantants, ballarins i músics es traslladaran durant el mes d'abril a Madrid. Aquest espectacle compta amb intèrprets de companyies de referència com la Camut Band i Brodes Bros. I nosaltres ara mateix estem amb el director de Can Bullón, en Carlos Belda, que ens explicarà, abans d'ensenyar-vos unes imatges d'aquest espectacle, aquesta combinació de disciplines. Aquí tenemos bailarines, tenemos músicos, tenemos un cantante. Es un poco la idea general del espectáculo. El mestizaje mejora, la mezcla mejora la raza. Entonces esa es una de nuestras intenciones, mezclar estilos, mezclar ritmos y sobre todo también mezclar disciplina. Es el punto de partida de la idea. ¿Y cuál es la historia de Can Bullón? Intenta hacer un poco la historia de un viaje. Can Bullón era una actividad portuaria que había en las Islas Canarias y en Madeira fundamentalmente, e intenta hacer eso, hacer un viaje. Entonces nosotros hemos querido hacer un viaje del ritmo, partiendo de África y llegando, digamos, a cualquier plaza de cualquier ciudad contemporánea en la que se mezclan todos los ritmos. Se puede mezclar el hip hop con ritmos latinos, con el funky o con el house. Y no solo se trata de ritmos, sino también de intercambio de culturas. Es un poco eso. Nosotros queremos hacer el intercambio de culturas, lo que pasa es que el vehículo es el ritmo. Moltes gràcies, Carlos. També tenim amb nosaltres el Néstor, que és percussionista, i també en Jep, que és director artístic i ballarí. Explica'ns com vius a Can Bullón com a percussionista. Bueno, és una feina molt agraïda, la veritat. Toquem tot tipus d'instruments, calaixos, toquem ampolles, toquem caixes, al nostre cos també, i bueno, durant una hora i mitja és el que ens agrada més fer. Per tant, exploreu els ritmes de la vida, diguéssim, a mitjans senzills. Sí, els ritmes partim de coses africanes, passem a coses més contemporànies, hi ha coses de Nova Orleans, vull dir, hi ha coses una mica a tot arreu. Moltes gràcies, Néstor. I Jep, com a ballarí, aquest espectacle requereix un esforç físic important. Sí, la veritat és que sí, la veritat és que estem, bueno, més o menys sempre per el mateix, que perdem com quilo i mig per funció, no? Sí, hem d'estar entrenats, com a si dir-ho, assagem molt, assagem cada dia, bueno, els veus aquí darrere estan assajant, i la veritat és que sí, és un esforç agraït, però és esforç, no és feina. Vosaltres, a més, heu passat per escenaris com el de Broadway i també heu estat nominat als Premis BESI 2015 de Nova York. Com ho heu viscut, això? Home, l'estrena a Broadway va ser un somni, no? Perquè no pensàvem arribar mai a estrenar a Broadway, no? Era algú com que ens quedava molt lluny. I després, a sobre, quan es van nominar els BESIs, que és els premis més importants de dansa, va ser tot una alegria, una notícia molt esperada, i bueno, bé, ja només la nominació va ser el premi, no? Doncs moltes gràcies, Jep. Ara veurem un fragment d'aquest Can Bullón, que recordem que estarà aquí a la Sala Bars de l'11 al 13 de març. Hi haurà 4 funcions úniques.